El matí de Catalunya Ràdio. Escolti'm, parla amb la ministra de la situació en infraestructures catalanes o no? Sí, i amb molta, molta freqüència. I què podrem fer aquest any? Perquè ahir Mariano Rajoy, també en sessió de control al Senat, deia que a Catalunya, concretament a Barcelona, és on més s'invertiria a nivell d'infraestructures. Bé, jo crec que és imminent, per exemple, que resolguem definitivament els accessos al port de Barcelona, per exemple. Per qui els pagarà? Els pagarà el Ministeri. Els pagarà el Ministeri i garantirem accessos viaris i accessos ferroviaris. I això passarà aquest 2013. Mm-hmm. És imminent també que tanquem un acord, que el trencarem en els propers dies, per millorar significativament els serveis de Rodalies a l'àrea de Girona, entre Blanes, Girona i Figueres, a l'àrea de Tarragona, entre Tarragona i Reus, a l'àrea de Lleida, aquest és el que va més justet, però també finalment els hem convençut que és oportú de fer, entre Lleida, Cervera i Balaguer. Mm-hmm. Per tant, hi haurà millores en relació als accessos al port, hi haurà millores en relació a les Rodalies de trens. Nacional 2? Nacional 2, l'acord és imminent, ara en donaré compte en les properes hores en el Parlament, en dues direccions. A curt termini, una solució que alguns han qualificat, potser una mica exageradament, però que també podria comprendre, de pedaç, que és dir, eliminem la presència de camions de gran tonatge a la Nacional 2 entre Maçanet i la Jonquera, que és una decisió important, que ens costa diners, però que crec que s'ha de fer, de prendre en ares de la seguretat i per evitar d'una vegada aquesta sinistralitat tan gran que tenim. Però és una mesura curt i, en tot cas, la solució de fons és el seu desdoblament i jo confio que aquest any passin coses i que, previsiblement, la ministra doncs confirmi que té la determinació d'aprofitar la legislatura per culminar el desdoblament. Som un país excessivament endeutat. Això és jo no vull retreure res a ningú perquè cada època s'explica per ella mateixa, no? I una època expansiva, és normal que els governs la intentessin aprofitar doncs, per créixer i per mantenir els estímuls a la inversió. Però dit això, som un país excessivament endeutat i, per tant, fins i tot en un escenari de relaxament de l'objectiu del dèficit, la nostra prioritat haurà de ser engolir els deutes que devem. I no només això, també doncs, procurar que les poques obres que estem en aquests moments duent a terme no s'aturin. Com veu el moment? Vostè és del govern, creu que això serà factible aviat? Mira, jo crec que d'entrada ens hem de serenar tots, no? I no només ens hem de serenar, sinó que a més estaria bo que davant d'unes circumstàncies tan extremes hi hagués una major alineació. Esquerra Republicana posa pressa. Diu que voldria la consulta el 2013 com a molt tard el 2014. De fet, això també s'hi ha compromès Convergència. Bé, el que hauria de fer aquell partit polític que tingui tanta pressa és explicar que què passaria en el supòsit que aquesta pressa el portés en alguna estació determinada, perquè el dia que féssim la consulta, si la fem doncs l'any que ve o d'aquí dos anys, jo entenc que aquesta consulta ha d'haver estat pactada. D'aquí dos anys és el 2015. Bueno, jo no sé si la farem el 13, el 14, el 15. Jo només vull fer notar una cosa, que la consulta és un instrument, no és una solució en si. És diferent que diguéssim, el dia que arribem a la consulta resoldrem tots els problemes de Catalunya. No, perdoni. El dia que arribem a la consulta exercirem el dret a decidir, haurem demanat a la ciutadania com es veu, com es vol veure en el futur, però els problemes, si la consulta la fem el diumenge, els dilluns hi seran tots. Mm-hmm. Problemes financers, problemes econòmics, problemes de pagar les nòmines, els problemes seran els mateixos. Per tant, amb una consulta afirmativa o negativa, els problemes del quotidià del president, del govern i del conseller de territori seran els mateixos. I jo crec que quan veus això, doncs a vegades et sorprèn que algú pugui dir, escolti, salga el sol per Antequera, no? Dic, bueno, com s'encavalquen les dues agendes, doncs? Bé, doncs amb diàleg. Jo crec que el que ha passat al Regne Unit és molt important. El que va passar en el seu moment al Canadà, els hi agradi o no, és un precedent. I el senyor Cleries li demanava aquest diàleg i aquesta possible consulta al Senat. Hi serà. Jo crec que hi serà. Fixi's que estan passant coses. El president Mas s'ha vist amb el president Rajoy. El president Mas s'ha vist amb el cap de l'oposició. És a dir, tothom s'adona que el problema català, que es va renovant cada dues o tres dècades, doncs torna a estar plenament vigent i és plenament virulent i ens sentim especialment desairats amb un estat a la contra i això no s'ho poden permetre. Per tant, ara és el moment de la política, en el millor sentit de la paraula, de tornar a posar solucions sobre la taula, que poden ser molt moderades o molt radicals, d'anar a l'arrel del problema i fer foc nou, o no, i de tornar a trobar la manera de reformar el marc en el que hem conviscut
i garantit un estat modern durant els darrers 30 anys, que no és menor. El que no pot ser és que plantegem objectius molt ambiciosos, perquè clar, quan un partit diu jo vull la independència de Catalunya, tothom reconeixerem que això és un objectiu d'una magnitud i d'una ambició molt gran. Jo crec que en qualsevol país avançat, amb les circumstàncies extremes que estem vivint, és evident que necessitem un instrument que es diu pressupost al servei del quotidià. Si no els aproven amb Esquerra, hi ha eleccions anticipades? Bé, si no els aprovem amb Esquerra Republicana, haurem d'explorar totes les vies per fer possible que el pressupost s'aprovi. Jo, sincerament, no contemplo la possibilitat que Esquerra no ajudi en els pressupostos. Hi ha un acord fet, no? I per tant, escolta, si hi ha la primera de canvi, la gent es desdiu dels acords, vol dir que això té molt poc de país modern, avançat, seriós. No sé què ens passarà el dia de demà si som un país tan modern i avançat i lliure, i el primer any d'una legislatura que acabes de pactar hi ha el soci diu que anem tirant. Conseller Vila, moltíssimes gràcies. Gràcies a vosaltres. Ara més que mai, rigor, proximitat, pluralitat, compromís. El Matí de Catalunya Ràdio, amb Manel Fuentes, de dilluns a divendres, de 6 del matí a 12 del migdia. Ara més que mai, la Ràdio Nacional de Catalunya. Ara més que mai, Catalunya Ràdio.